Uh, hola! Què, com esteu? Mm -hmm. Esteu bé tots, no? Jo també. I estic content, eh, Perquè dilluns ens sembla la força tres. Mm -hmm. Un, dos i tres. La fase 3, mira, això sí que a veure ah, amb això d'aquest virus. Doncs que cada vegada hi ha menys gent que agafa el virus i aleshores es poden anar fent més coses. Mm -hmm. I en aquesta fase, i cosetes que a veure si us aniran molt bé. Mm -hmm. Mm -hmm. Que quines són? Uf, les dic. Segurament no són totes les que voldríem, però... però eh? Mireu, per exemple, a... podreu anar a la pista mm -hmm. a jugar a pilotes, sí senyor, si ja podeu començar a inflar-les. Mhm. Mm i amb bicicleta que aneu per allà, que jo us ja he vist també amb la bici. O allò que feu amb els guixos, que, que dibuixeu a terra i feu no uns jocs allà, que, no? que aneu... També podeu fer-ho i després podeu també anar allà a la zona que de camp de futbol. Però no podeu fer servir encara parc infantil. No, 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 no. Per què? Perquè resulta que això ha de desinfectar vol dir que cada vegada que algú fa servir algú s'ha netejar. Imagina't, no? Tu ara vas allà, ja puges al columpió, oh, vinga, xa xa, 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 a netejar ben net, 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 tot el rato rascant, no? I els papas tampoc ho faran, ni les mames. I vosaltres encara menys, a que no? I a les joves també em va ser, mira, a què? També podran anar al pati de la Roqueta. Mm -hmm. Només el pati, eh? Mm -hmm. Però també el que són l'engronxador encara haurà d'esperar una mica. Va el mateix, igual que si anéssiu a dintre, que no hi podreu anar. No, sí, ja ho sé, que teniu moltes ganes, però Ai, a meu tá. Não vai I E nete já, nete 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 oh, ah, ah, ah. oh, que net. Però, i quan ho toques, Sí, ja sé que és meu net, però és el que ja diuen. Fas si -sí de cas. Que tot està anant bé, però que per si -sí de cas encara ja eh, poc a poc. Però bueno, ja estava podeu anar allà que fins ara no podíeu, eh? Podeu xutar la pilota, podeu anar amb la bici, podeu anar amb els guixos. Bueno, Ara això sí, eh? Heu de vigilar de mantenir una mica les distàncies que vosaltres sé que de seguida eh? almenys no us pugeu una sobre l'altra allà fer una muntanya, eh? Mireu de, de destallar les vostres jugades, però ja sabeu, eh? Però, pues, eh? A, això és el que us volia dir avui, una miqueta. Jo sé que, no, que esteu contents, eh? Que ho estàveu esperant. Mm -hmm. Sí que ho esperàveu. Mm -hmm. Així que aquesta setmana ja ja tenim aquest espai per disfrutar i esperem que aviat, aviat, aviat... Aquest espai no, que n'he eh? Sí, i sí, sí. La pista, el vaig de la roqueta i a la zona allà al costat de futbol, que hi ha aquella, també sí, perquè a també jugueu, també us avís jo per allà, eh? Bueno, us, ens veiem aviat, no? Jo ja el vaig mirant, eh? I us veig per aquí, perquè, eh? Déu-n'hi-do, el que volteu, us agrada voltar, eh? Sí, Bueno, estic molt content de tornar-vos a parlar. Ens eh? ja veiem molt aviat. Home, jo i tant. Un petó molt gran. Mm. I una abraçada. Adeu. Vaig a inflar la meva pilota.